Aleshores, en el que és el canvi del sistema de dependència, estem desembolicant i teixirem. En el pressupost ja n'hi ha un reflexe del canvi que volem fer per tal de dotar als ajuntaments de majors recursos. N'hi haurà, perquè el pressupost encara no està presentat i estem treballant en ell. No? Però la idea és que s'augmenten les partides que van via municipal per a poder fer aquest canvi. També per al que els municipis puguen tindre les persones valoradores que necessiten, les suficients persones valoradores, i per a fer aquest canvi sense paralitzar el sistema, més del que ja ens l'hem trobat paralitzat. Val? Aleshores, al llarg de l'any i al llarg de l'any següent anirem caminant en aquest canvi de model que el tenen comunitats autònomes, per exemple, com Castella i Lleó. En situació de dependència, en aquest moment tenim un tapó a la Comunitat Valenciana de quasi 45.000 persones que tenien que estar dintre del sistema i no estan. Això és el que ens hem trobat. Tenim 18 persones valoradores per a tot el territori, només 2 per a Castella. Claro, en esta situació és molt difícil donar abast a donar una bona resposta a les persones en situació de dependència. Què anem a fer? Anem a vehicular les valoracions i la gestió de l'autonomia personal de les persones en situació de dependència a través dels serveis socials de base, que són els que tenim en cada municipi, que són els equips de base que se coneixen la realitat, que coneixen les famílies, que coneixen les persones en situació de dependència. I això ens multiplica la possibilitat de valorar i la possibilitat de tramitar expedients.